Les màximes autoritats de l'illa han visitat la fàbrica de calçat artesanal Carmina Shoemaker d'Inca, de la mà dels seus fundadors José Albadalejo i Antonio Albadalejo, que els ha explicat el procés de fabricació i la seva situació en els diferents mercats. José Albadalejo és la tercera generació d'una família dedicada a la creació de sabates artesanes i que l'any 1997 va crear la marca Carmina Albadalejo Shoemaker, que avui en dia compta amb tendes a més de Mallorca, a Madrid, Barcelona, Bilbao, Valladolid i París, i està present als millors aparadors d'Europa, Japó i els Estats Units.